De 4 a 7 de la tarda, Extra Ràdio. En principi aquest telèfon es diu LG Optimus Black. És de color negre? Sí, i s'assembla molt a la majoria dels telèfons mòbils avançats, dels smartphones amb pantalla tàctil que hi ha al mercat. Són tots més iguals, són tots més iguals. Sí, aquest és un telèfon... Tots els smartphones de LG es diuen Optimus, comparteixen aquesta marca, llavors hi ha l'Optimus Black, l'Optimus, diferents noms, i aquest, bàsicament, no és un telèfon especialment potent en quant a processador, memòria, etc., però és un telèfon de gamma, diguem-ne, mitjana. És molt prim. És telèfon Android, fa 9 mil·límetres de gruix, pesa una mica més de 100 grams, 109, però com dic, la pantalla, que és l'element més destacable, és una pantalla de 4 polzades, amb una tecnologia nova de LG que es diu Nova, valgui la redundància. Anava a dir com s'engega. Sí, veia l'Olga amb problemes tocant botonets fins que ha aconseguit engegar la pantalla. I la gràcia és que la pantalla aquesta és la més lluminosa del mercat. En aquests moments ja ha arribat el punt en què els fabricants competeixen amb qui fa la pantalla més lluminosa amb un condicionant important, que és si consumeix més o menys. Aquest telèfon, malgrat que té una pantalla molt brillant, més que les AMOLED de Samsung i més que la pantalla retina de la... De 4 a 7 de la tarda, Extra Ràdio.